Hola amic, ens coneixem per Facebook, per Twitter, som amics digitals, molts també som amics que ens hem vist, però vull que ens coneguem de veritat i vull compartir amb tu una cervesa, vull convidar-te una cervesa i per això t'espero el pròxim dilluns dia 16 a un lloc emblemàtic de la nostra ciutat, la plaça del doctor Collado, el Cafè Lisboa, darrere la llotja. I si vens, ens farem una cervesa i podrem parlar de les coses que ens interessen, ja que activar-se en la xarxa, ja que treballar per defendre els nostres interessos, pel nostre patrimoni, per la nostra cultura, per la nostra economia productiva, però també la política no té per què ser avorrida. I si ens podem fer una cervesa i xerrar, millor que millor. T'espere el pròxim dilluns, dia 16, a partir de les 8 de la vesprada en el Cafè Lisboa de la ciutat de València, darrere de la llotja, Patrimoni de la Humanitat.